Doncs ja està tot a punt, anem a començar quan són les 7:31. El ple ordinari corresponent al mes d'abril, que per ser dijous vespre de festiu, hem tingut la consideració de celebrar-lo este dimarts, de l'última setmana de mes. Avui, dimarts 28 d'abril. Comencem, abans d'entrar en els assumptes de la convocatòria, fent un homenatge a les víctimes dels assassinats masclistes enregistrats en 2026 en abril. En total del que portem d'any són 31 oficials, però en este mes d'abril s'han registrat 3, que són els següents. De l'1 d'abril, Amaya, de 44 anys, assassinada en Basauri, Euskadi, per la seva parella. El 13 d'abril, Tulia Ester, d'apellidos no coneguts, de 64 anys, de Córdoba, en Andalusia, assassinada per la seva parella. I el 23 d'abril, Alejandra Marivín, de 43 anys, de Sesenya, Toledo, en Castilla-La Mancha, assassinada per la seva parella. 3 víctimes en el que portem de mes, que condemnem, com sempre, des d'este plenari el complet de la corporació municipal per expressar la nostra repulsa màxima a la violència de gènere. Una xacra social que esperem algun dia no tinguem que seguir treballant per eliminar-la perquè ja no la tinguem entre nosaltres. I ara sí ens centrem en els assumptes de la convocatòria d'este ple d'abril. Com sempre, en la part resolutiva comencem per aprovar l'acta de la sessió anterior. Alguna consideració, el regidor Juan? No, està correcte. Alguna consideració, Lídia, la regidora, en nom del Partit Popular? Doncs passaríem a la votació i si no hi ha abstencions ni vots en contra, vots a favor, s'aprova per unanimitat. Anem al segon punt de l'ordre del dia. Me pareix que estàs tapant la càmera, per favor. Vale, gràcies. Així no hi ha... Vale. Anem al segon punt de l'ordre del dia, que és aprovar la certificació final i liquidació de l'obra de la reforma del parc del carrer Miguel Hernández, de l'expedient 1829/2024. Com saben, és el tràmit de la certificació final d'este parc, que ja ha estrenat l'alumnat del CEI pel Castell, i es tracta del tràmit per a completar esta obra que ha portat endavant Obra Civil i Edificació Escrimar, com saben, amb aquests fons del Pla Obert d'Inversions de la Diputació de València que ha gestionat l'Ajuntament de Corbera. I en aquest cas la certificació final i liquidació ascendeix a 13.722,82 euros. Alguna consideració, regidor Juan Climent? No, a favor. Alguna consideració, la regidora Lídia, en nom del Partit Popular? A favor. Doncs passem a la seva votació d'aquest tràmit i si no n'hi ha vots en contra ni abstencions, vots a favor, el presents de la corporació. Que antes s'ha dit unanimitat, però som unanimitat dels que estem, no? Sí, unanimitat perquè tenim una regidora menys. Anem al punt tercer, que és aprovar l'expedient de contractació de l'obra de renovació d'asfaltat de l'Avinguda Blasco Ibáñez, Avinguda Alcira, Avinguda Ribera Baixa, carrer Sant Roc, carrer Generalitat, travessia Sant Roc, carrer Ramon i Cajal i carrer Fortaleny, convocant la seva licitació en l'expedient 1027/2025. Com sabeu, ja hem comentat en diferents parts d'aquest tràmit. És una contractació que arriba també dins de les inversions del Pla Obert d'Inversions de la Diputació de València assignat a Corbera, que gestionem des de l'Ajuntament. El pressupost base de licitació IVA inclòs ascendeix a 410.566,79 euros i la durada del contracte, una vegada s'adjudique, serà una previsió de 3 mesos. En les propostes d'acord està primer aprovar l'inici de l'expedient de contractació mitjançant el procediment obert simplificat per a l'adjudicació de les obres nomenades, convocant la seva licitació. Segon, aprovar els plecs de clàusules administratives particulars. Tercer, aprovar la despesa corresponent, que és la que he anomenat fa un moment. Quart, traslladar la present resolució a la intervenció de la Tresoreria a l'efecte de practicar les anotacions comptables que procedisquen. Cinquè, publicar l'anunci de licitació en el perfil del contractant amb el contingut contemplat en l'annex 3 de la Llei 9/2010 de 8 de novembre de contractes del sector públic.
Sisè, publicar en el perfil del contractant tota la documentació integrant de l'expedient de contractació, en particular el plec de clàusules administratives, particulars i el de prescripcions tècniques i la documentació necessària per a la presentació de les ofertes que ha d'estar disponible aquest dia de publicació de l'anunci de licitació. I setè, la mesa de contractació permanent del ple que assistirà a l'òrgan de contractació en el procediment de licitació. Com veuen, el procediment regulat que marca la legislació en aquest tipus de contractació per import, que ara passem a aprovar el ple si ho considera. Així que, sense més que afegir, té la paraula el regidor Juan Climent. Bueno, ja feia falta, ja no veure si quan antes es fa perquè té falta. A favor. Té la paraula la regidora Lídia, en nom del Partit Popular. Tal com fa ja diversos anys anem demanant que es faci l'asfaltat, que l'avenida Ribera Baixa i l'Escrivania estan fetes pols també, i a veure si a finals de l'estiu el tenim ja, com han parlat. Esperem que sí, i com comentàvem en la comissió esta matí, esperem que vagi tot rodat i que en 3 mesos estigui a l'obra i que per aquest estiu pugui estar això encarrilat. Així que passem a la seva votació. Si no n'hi ha abstencions ni vots en contra, vots a favor, s'aprova també per a la unanimitat expressa. Passem al punt quart, que és aprovar l'expedient de modificació de crèdits número 4/2026 del pressupost en vigor en la modalitat de crèdit extraordinari i suplement de crèdit amb càrrec al romanent de tesoreria i baixes en altres aplicacions. També, com hem comentat en la comissió d'esta matí, és una modificació pressupostària que contempla principalment 2 actuacions. Una seria per a dotar els fons per a l'actuació, per a fer una obra d'emergència en el pavelló cobert, per als temes dels últims temporals, que detectarem una sèrie de deficiències i deformacions en els panells de formigó prefabricats, i seria l'actuació per garantir la seguretat, així com també per al compliment d'una sentència que arregla els informes tècnics, l'Ajuntament anava en contra i s'ha d'indemnitzar per responsabilitat patrimonial. Té la paraula el regidor Juan Climent. Bueno, tots els punts que n'hi ha són coherents i s'han de fer, per tant, a favor. Té la paraula la regidora del Partit Popular, Lídia. A favor, hi havia coses que no havien que arreglar precís, com el pavelló, que és una cosa que utilitza tot el poble i que tots volien que se fera, i n'hi ha altres coses que, que se podien igual haver evitat o no, però que com així de Xina n'hi ha que pagar-ho, com diu la llei. Doncs passaríem a la votació. Si no n'hi ha vots en contra ni abstencions, vots a favor, s'aprova per la unanimitat expressa. Passem ara a aprovar la declaració de la situació individualitzada de minimització d'impacte territorial de la vivenda existent al polígon 14, parcel·la 179 del terme municipal de Corbera, promoguda per Lambert Castelló Climent, expedient 2218/2025. Com venim tramitant en els últims plenaris, els processos de minimització s'ajusten a la legislació autonòmica i en base a aquesta legislació se fan els informes tècnics i jurídics. En aquest cas seria aprovar la minimització per a la seva tramitació. Té la paraula el regidor Juan Climent. Tot el que siga per legalitzar casetes de Xina i tal, per suport que vol. Té la paraula la regidora Lídia del Partit Popular. És un tràmit més d'un veí més de Corbera que vol legalitzar a favor. Nosaltres som un mero pas per a poder legalitzar-ho a favor. Passaríem a la votació. Vots en contra, abstencions, vots a favor, i s'aprova amb els vots a favor de la resta de la corporació present. El següent punt, en la mateixa línia, és una altra minimització, que és aprovar la declaració de la situació individualitzada de minimització d'impacte territorial de la vivenda situada, en aquest cas, en la parcel·la 50 del polígon 13 del terme municipal de Corbera,
promoguda per Esteban Mayordomo Pérez en l'expedient 1946/2025, en la mateixa línia que el punt d'abans. Té la paraula el regidor Juan Climent. El mateix, a favor. Té la paraula la portaveu del Partit Popular, Lídia. A favor. Pues passaríem a la votació. Vots en contra, abstencions del regidor Jordi, vots a favor, s'aprova amb els vots a favor de la resta de la corporació present. Passem ara al punt 7è, que és declarar 2026 com a any Jaume I per part de l'Ajuntament de Corbera, amb motiu del 750 aniversari de la seva mort, per commemorar el llegat històric i cultural de Jaume I, en l'expedient 542/2026. Li passe la paraula en este cas al regidor d'Educació i Normalització Lingüística, Víctor Pastor Bañés. Sí, com heu vist en la declaració, hem intentat contextualitzar al màxim el pas del nostre rei conqueridor en aquest municipi, que és una petjada que no és casual, sinó que ens fa poble, mai millor dit. Haureu vist també algunes citacions des que apareix ja en el llibre de repartiment mateix, o després també en el llibre dels fets, on precisament es fa referència i de manera explícita a l'estany de la Marxal que venia de Corbera. O sigui, estem parlant ja des de documents coetanis al nostre rei conqueridor. Simplement volia apuntar això. Gràcies. Té la paraula el regidor Juan Climent. A favor, per supost. Té la paraula la regidora Lídia del Partit Popular. Nosaltres a favor, i tal com hem pogut parlar i averiguar, el Partit Popular en Conselleria també ho ha aprovat, també van a fer l'any, i el Partit Popular en el ple de febrer del Congrés dels Diputats també ho va demanar i també ha estat aprovat, amb la qual és un any que va estar recorregut i al nivell de tot el nostre país, perquè se promoga i perquè tots puguin conèixer la nostra història i les nostres arrels també. Sí, en la mateixa línia treballaré i realitzaré una sèrie d'activitats de promoció cultural i patrimonial en la línia de les altres administracions, som coneixedors. Passaríem a la votació, si no n'hi ha vots en contra ni abstencions, vots a favor. S'aprova per unanimitat el punt 7è de la declaració de l'any Jaume I a Corbera este 2026. Passem ara al punt 8è, que és aprovar la moció presentada pel Partit Popular sobre la defensa de l'espai públic, la convivència i el compliment de les ordenances municipals en relació amb la celebració de jornades polítiques al municipi de Corbera. En aquest cas li donem la paraula per a que expliqui la moció a la portaveu del Partit Popular, Lídia. Passa a llegir-la. En dates recents s'ha tingut coneixement de la celebració d'unes denominades jornades polítiques organitzades per l'anomenada Organització Juvenil Socialista del País Valencià, previstes per als dies 18 i 19 d'abril a l'Alberg el Tossal de Corbera. Des del mateix respecte a la llibertat ideològica, d'expressió i de reunió, pilars essencials del nostre ordenament i que garantitzen la Constitució, inclús aquells que acabarien amb ella, este grup municipal considera imprescindible subratllar que l'exercici d'estos drets han de produir-se sempre dins del marc de la legalitat vigent i amb ple respecte a la convivència, a l'espai públic i al conjunt de veïnat del municipi. En aquest sentit, diversos veïns han traslladat la seva preocupació per l'aparició de cartells de cartelleria i elements de propaganda vinculats a aquest esdeveniment en espais públics i privats no habilitats per això, així com per la possible realització de pintades o grafits que deterioren l'entorn urbà, generen putrícia visual i contribueixen a una degradació evident de l'imatge del municipi. Cal recordar que l'ordenança de policia i bon govern de l'Ajuntament de Corbera estableix de manera expressa el següent: la prohibició de col·locar cartells o anuncis en llocs no autoritzats, la prohibició d'embrutar la via pública mitjançant publicitat o pintades, l'obligació de respectar els béns municipals i evitar qualsevol actuació que degrade l'entorn urbà. Així mateix, aquestes conductes estan tipificades com a infraccions sancionables amb multes que poden arribar fins als 3.000 euros en funció de la seva gravetat. Per tant, no estem davant d'una qüestió ideològica,
sinó davant d'un poble de la possible incompliment de la normativa municipal. Una interferència no desitjada en la convivència tranquil·la i plural del nostre poble, que exigeix una resposta clara per part de l'Ajuntament. Corbera és un municipi que s'ha caracteritzat històricament per la convivència, el respecte i la cura del seu entorn urbà. No és admissible que cap organització, siga del signe que siga, utilitzi el municipi com a suport per a pràctiques incíviques, degradants i contràries a la Constitució i les lleis. Per tot això presentem aquests acords. Primer, el ple de l'Ajuntament de Corbera condemna expressament qualsevol actuació que supose la degradació de l'espai públic, la vulneració de les ordenances municipals o la generació de confrontació i deteriorament de la convivència entre veïns i visitants. Segon, instar a l'equip de govern municipal perquè a través dels serveis competents procedisca a la inspecció immediata del terme municipal amb la finalitat d'identificar la col·locació de cartells, pancartes o qualsevol element de propaganda vinculats a les esmentades jornades en espais no habilitats o sense la preceptiva autorització municipal, tenint en compte, a més, que es tracta de cartells d'autoria identificable i que l'organització referida ha compartit a les xarxes socials. Tercer, instar a la policia local de Corbera a investigar els fets descrits, identificar els possibles responsables materials i beneficiaris d'aquestes actuacions i alçar, si escau, les corresponents actes d'infracció conforme a l'ordenança de policia i govern. Quart, instar a l'Ajuntament a incoar els expedients sancionadors corresponents en cas d'acreditar-se els fets, aplicant el règim previst en la normativa municipal i exigint a més la reposició de l'espai públic al seu estat original a càrrec dels responsables. Cinquè, requerir als organitzadors de l'esdeveniment perquè retiren de manera immediata qualsevol element de propaganda instal·lat regularment, així com perquè es comprometen expressament al compliment estricte de la normativa municipal durant la celebració de les seues activitats al municipi. Sisè, reafirmar el compromís de l'Ajuntament de Corbera amb la llibertat ideològica i política sempre que exercisca amb el respecte a la legalitat, a la convivència i a l'espai públic, rebutjant qualsevol actuació que suposi la seva degradació. Instar a l'equip de govern a reforçar els mecanismes de control i prevenció per a evitar la repetició d'aquest tipus de conductes en el futur. Exposada la moció, obrim un torn d'intervencions. Té la paraula el regidor Juan Quimet. Bueno, jo la primera notícia que tinc d'esta cosa, per tant, ni tinc informació, ni tinc res ahir. Per tant, jo no puc votar a favor perquè no sé res. Ni estic enterat, ni estic d'acord en que s'han de fer les coses conforme toca. Però jo no puc votar una cosa que jo no sé. A mi em diuen, hi ha un clot en tal lloc, jo vaig al veig i si està el clot, jo a l'Ajuntament ho de fer, que n'hi ha un clot. Però hi ha una cosa que no he vist i no sé res de joc, perquè és que no n'hi m'he enterat, no puc votar a favor. Gràcies, Juan. Per part del govern municipal, el que volem dir a aquest equip és que estem d'acord en el fons de la moció, per supost. Estem molt preocupats per tots els actes d'incivisme i vandalisme que en general estem patint en aquest poble i en tota la rodalia. És una cosa que quan tenim reunions d'alcaldes comentem i juntar els trastos i altres 2 o 3 aspectes és una assignatura pendent. De fet, estem omplint de càmeres els diferents municipis en els seus termes i en Corbera també estem en tramitació els diferents punts estratègics, tant per al tema del trànsit, de la seguretat com de la protecció del municipi en aquest sentit. Dit això, no estem d'acord en vincular algunes accions que es van detectar temps darrere en les jornades polítiques, perquè pensem que han sigut 2 accions diferents. D'una banda, les pintades i vandalisme puntuals que es van produir abans de les jornades i després el desenvolupament de les jornades, que era una activitat privada que es va desenvolupar i que cada setmana no va transcendir tant. Nosaltres estaríem d'acord a aprovar la moció
pràcticament en el seu contingut, però amb unes aportacions. En el títol de la moció diríem moció presentada pel Partit Popular sobre la defensa de l'espai públic, la convivència i la condemna del vandalisme en tots els espais de Corbera. I ens quedaríem ahí. Igual que per desvincular el fet d'aquestes jornades en els actes previs que es van produir durant 2 setmanes abans, el punt 5 veiem que no està demostrat perquè una cosa és les pintades i una altra cosa les jornades polítiques. Que les jornades polítiques es van desenvolupar durant el cap de setmana dins de les seves previsions en total normalitat. I el poble, diguem, que llevat d'aquests incidents previs no s'havia enterat. En tot l'altre intentarem abordar tot el que se puga, perquè tu, per denunciar o per obrir un expedient, necessites tindre identificada l'autoria. I una altra cosa és que se penja un cartell i una altra cosa és veure qui ha penjat. I aquest cartell investigarem el que calga. En aquest sentit és la proposta que fem, canviar el títol de la moció i retirar el punt 5è. Sempre arribant a acords al final tot se poden arribar per poder millorar la gent de Corbera. Nosaltres vam presentar aquesta moció perquè la gent va tocar el timbre, va parlar amb nosaltres perquè estàvem preocupats. La nit del dijous al divendres sant, així ja vam penjar en les televisions de baix. Hi havia xiquets que ho van veure. Després ells, en les xarxes socials d'ells, que tots ho haurem vist perquè ho han penjat, ho han compartit, també ho han penjat, que han penjat cartells, que han fet pintades i que han fet tot promocionant aquestes jornades. No ho han fet per un altre acte, sinó per aquestes jornades. Tots els actes que s'han produït així, penjant cartells i fent penjades, ha sigut per promocionar aquest acte. Lo mal és que en aquestes coses van d'esquenes. Les persones també que van vindre així baix anaven en gorra i tapats hasta així en una moto. No se van poder veure les cares, però bueno, quan hi ha càmeres sí que ens agradaria que investigaren i si se poguera veure i se poguera demostrar que es comencen ja a posar multes perquè paren d'una vegada, perquè si se para la primera ja no passarà més vegades, però si això va per les xarxes socials i cada vegada se promociona més i no se condena de ninguna de les formes, estem fent que Corbera això siga impune. I nosaltres el que no volem és que siga impune. Ens fem eco de tot el poble, no sols de nosaltres. Si hem d'aprovar-lo i de que això s'investigui que vaig avant, estem d'acord en rectificar això. Sí, que aleshores canviarem el títol i suprimiríem el punt 5è i així passaríem a votar la moció. Vots en contra, abstencions, abstenció del regidor Juan, vots a favor, s'aprova per la resta de membres presents en la corporació. I ara és un tema que m'alegra molt comunicar-los, que ho havíem parlat, portem ja diversos mesos esperant que aquest procediment avanci. Anem a introduir, si els pareix, per urgència, adjudicar el contracte de les obres de reforma, ampliació i habilitació de l'edifici del Seit del Castell, Centre Històric de Corbera, com a centre de dia. Com els havia comentat prèviament en el grup que tenim de la corporació i comentàvem aquest matí, estàvem esperant una documentació que presentara l'empresa que és adjudicatària dels serveis, però estaven en temps i en forma, però nosaltres, quan teníem el ple avui, vam dir, si arriba a temps, a una mà es pot introduir per urgència. I és el que anem a fer, que primer anem a votar la urgència. Sí, la urgència. Sí? I després passaríem a explicar el punt. Aleshores, després de tot el procés de lo que és la licitació del contracte, però primer, com diguem, per a poder introduir aquest punt que no estava en l'ordre del dia, tenim que votar la urgència d'introduir-lo. Passem a votar la urgència, vots en contra, abstencions, vots a favor. S'aprova per unanimitat introduir com a punt 10 el 9 en l'ordre del dia l'adjudicació del contracte de les obres de reforma, ampliació i habilitació de l'edifici del Seit del Castell, Centre Històric de Corbera, com a centre de dia. I com teniu en la documentació que vos acabem de repartir,
pues a la vista de les característiques del contracte que es pretén adjudicar, que com sabem és la reforma, l'ampliació i l'habilitació de l'edifici del CEIP el Castell Centre Històric com a centre de dia en un procediment de contractació obert ordinari que està en un valor estimat del contracte en 1.522.365,44 euros més el 21 corresponent d'IVA i el lloc d'execució, com sabem, és l'avinguda Ribera Baixa a l'Escoibanya de l'edifici que dona els dos carrers, i a la vista de tot l'expedient de contractació tramitat que, com veuen, des de la redacció de la memòria de necessitats que va començar el 25 de gener de 2023, hem anat fent pas a pas tots els punts que corresponen en aquest procediment d'expedient de contractació, des de l'avantprojecte, l'informe de viabilitat tècnica de la Direcció General d'Infraestructures Sociosanitàries de la Generalitat Valenciana, el projecte bàsic i d'execució definitiu, el visat previ del projecte bàsic i d'execució de la Direcció General d'Infraestructures, l'informe de secretaria, l'acord de ple d'aprovació del projecte i inici de l'expedient de contractació, el plec de prescripcions tècniques, l'informe de fiscalització prèvia, el plec de clàusules administratives, l'acord de pleno d'aprovació d'expedient i plecs, l'anunci de licitació en el PLAS, que és la plataforma de contractació de l'Estat, la rectificació que detectarem un error antes d'obrir els sobres, l'acord de plenari de rectificació, l'anunci d'ampliació del termini per a presentar ofertes, l'acta de la mesa d'apertura de documentació administrativa, el requeriment de documentació, l'acta de la mesa sobre els criteris avaluables automàticament, l'informe tècnic previ, el requeriment de documentació empreses, l'informe tècnic final, l'acta de la mesa de valoració, la resolució d'alcaldia corresponent, el requeriment al licitador i l'informe de fiscalització fase D. Això, com diguem, és tot el treball que s'ha realitzat per part d'aquest Ajuntament des de gener de 2023 fins a ara, abril de 2026. I vist que la mesa de contractació en data del 9 d'abril i en base a l'informe tècnic municipal va concloure la següent classificació de l'acord segons la puntuació que la plataforma de contractació de l'Estat obtenia cada empresa. En conseqüència, la mesa proposa al ple com a òrgan de contractació l'adjudicació del contracte de les obres de reforma i en les condicions següents l'empresa Doalco S.A. de l'import de 1.443.898 en 10 euros més l'IVA corresponent, el que resulta un total de 1.747.170 euros, amb un termini d'execució de 22 setmanes, reduït en 2 setmanes segons l'oferta, i una garantia de 3 anys, amb les conseqüents millores per a obtindre la licitació. En tant, l'acord seria l'adjudicació d'aquest contracte a l'empresa Doalco en les característiques que han dit, tot això en les condicions que figuren en l'oferta i que es detallen en el plec de clàusules administratives particulars, prescripcions tècnics i projecte tècnic que tenen caràcter contractual i segon, disposar el gasto corresponent en cas de conformitat de l'informe de fiscalització que s'emeta de la intervenció consignada de l'aplicació pressupostària. Tercer, traslladar la present resolució a la intervenció i la tesoreria als efectes de les anotacions comptables pertinents. Quart, publicar l'anunci d'adjudicació en el perfil de contractant en plaç en termini de 15 dies. Quint, notificar l'adjudicació a l'adjudicatari i als licitadors que no han resultat adjudicataris. Sisè, el contracte es formalitzarà dins de 15 dies hàbils següents a la recepció de la notificació de l'adjudicatari. Setè, publicar l'anunci de formalització del contracte en el perfil de contractant en un plaç no superior a 15 dies després de la perfecció del contracte i amb el contingut contemplat en l'annexe 3 segons la llei de contractes del sector públic. I octau, comunicar al registre de contractes del sector públic les dades bàsiques del contracte, incloent la identitat de l'adjudicatari, l'import d'adjudicació i el desglòs corresponent, incloent el cost de l'IVA. I aquesta seria la proposta que jo crec que tots estem molt contents de que per fi arribi i que avance amb bon rumb aquest projecte tan important per a Corbera com és la futura construcció del centre de dia habilitat en les antigues escoles. Té la paraula el regidor Juan Climent. Com no podia ser menys, jo no puc votar en contra. Jo tinc que votar a favor sí o sí. Vale, a favor. Té la paraula la regidora Lídia en nom del Partit Popular.
Completament a favor, sempre han dit que Corea feia falta i que n'hi havia que lluitar per això. Però una pregunta, en 22 mesos? Ai, en 22 setmanes? És Tingueu en compte, és el temps estipulat segons la redacció del projecte amb els vistiplaus de conselleria i les necessitats tècniques de l'acondicionament de l'edifici. Sabem que les obres després sempre tenen, però bueno, 22 setmanes i 2 de reducció. Sí, això, ja, i si ja ni les compte, però sí, perquè mos estranya el poquet temps, no? 6 mesos. En principi una reforma interior, la part de fora és poquet. Està tot centrat en l'acondicionament de l'edifici segons els mòduls i les directrius de la conselleria i totes les instal·lacions que corresponen. Esperem. Tirarem una traca entonces, que ara com estàvem esperant no ens ha donat temps a tirar-la, que estem tots més contents. Doncs passaríem a la votació i si no n'hi ha vots en contra ni abstencions, vots a favor, s'aprova per unanimitat aquest punt que hem introduït per urgència d'aprovar el contracte de les obres del centre de dia. Avancem en el ple i passem ara a l'activitat de control, que és donar compte de les resolucions d'alcaldia des de l'última sessió ordinària. Té la paraula el regidor Juan Climent. No en tinc cap este viatge. Gràcies, Juan. Té la paraula la regidora Lídia en nom del Partit Popular. Resolucions ninguna. Vale, gràcies. Doncs avancem i anem a l'últim part de pregs i preguntes per als membres de la corporació. Alguna consideració en concret, Juan? Sí. El tema de la gent que treballa per l'Ajuntament, a part dels que estan agranant, altres que estan fent altres feines, és quasi una burla, perquè m'ho diuen contínuament. Estan amagades allí, estan amagades allà, i jo he passat per allà, he passat per aquí, he tornat a passar per allà, i han estat hora i mitja llarga. Jo estic d'acord que la gent que treballa està per el carrer, potser veia el sol, estic d'acord que es fica un ratet a la sombra, faci 2 tragos d'aigua i que continuï la seva feina, perquè això no és una beneficència, això és com una fàbrica. N'hi ha que treballar, si no treballes, a la puta calle. Como en todos los puestos, ¿vale? Y así està seguint ja una burla, ¿vale? Estic jo rodant i estic jo mirant, de que m'ho han dit tantes vegades, que contínuament estic amunt i avall. I és vergonyós, però vergonyós. Bueno, a aquest respecte li conteste, perquè jo també tinc queixes de personal que potser està tot el matí sense parar i que ha parat un moment. Jo no ho dic tot, Ja, però potser vostè li ha llamat l'atenció a qui no correspon. Jo li dic que aquesta incidència la tenim detectada i s'ha parlat amb els treballadors i s'ha fet una compensació d'hores perquè s'ha detectat i s'ha comprovat. Nosaltres també rodem i anem buscant. I tots els avisos, jo al final, quan entren gent temporal en l'Ajuntament, jo els ho dic, jo puc anar un dia darrere de vosaltres, però el poble està darrere de vosaltres. I en totes les finestres i en tots els carrers n'hi ha ulls. Així que tot el que feu anem a saber-ho. I efectivament, la incidència que vostè està comentant, que ha sigut puntual, s'ha tractat i s'ha revertit. I després també li dic, si detecten alguna cosa, al final tots són persones i no sabem si porten des de les 7 del matí parant-ho sense parar. Ara ve l'època de calor, jo agrairia que se fiquen en contacte amb el responsable de serveis, que un regidor o a mi mateixa, per a prendre les consideracions oportunes. Perquè n'hi ha gent que potser no ha segut i ha pagat justos per pecadors. Això també jo li volia traslladar en privat, però ja que així és el tema, vull dir, si s'ha de pegar un escardussó, se pega. I si s'ha d'obrir un expedient, s'obri, que també ha passat. I si s'ha de tirar algú del carrer, també se tira, que en el pla d'Ana 1 no mos caiguin en els anells a qui no va complir tirar al carrer. Vull dir que això també ho preocupa. I l'altre dia tinguérem 2 responsables del Ministeri que estaven 2 hores rodant Corbera i els ho explicaren. Els pros, els contres, les avantatges, els inconvenients i les pors per a un poble com a Corbera. Però al final fem un balanç positiu perquè hem obtès 336.000 i pico euros que al final recauen en les butxaques de les famílies de Corbera. I això és un important revulsiu econòmic per a les 46 persones que estan treballant. Supervisarem i fem un esforç ingent per portar tots els diners que puguen ser a Corbera. Jo prenc nota i ja li dic, aquest incident el tenim detectat i tractat. I agrairia que aquestes coses, comunicació directa ne teniu per tot, per aquestes coses també. Prenem nota també per revisar i ja li dic que estem damunt.
Després, el tema de l'aparcament. L'aparcament ja és una burla, però directa. Ja aparquen damunt del Paso Zebra, en el meu carrer, per exemple, n'hi ha un de minusvàlids, i els que no la gasten són els minusvàlids, perquè sempre està un cotxe o altre aparcat que no és de minusvàlids. Jo li vaig proposar una vegada, o bé borrar-ho i que aparquen, o fer-ho complir. Una de dos. El que no podem fer és, hi ha un cotxe que no és de minusvàlids aparcat allí i que no passa res. I no és el que toca. Si és per minusvàlids, és per minusvàlids. Perquè vingueren uns amics a ma casa a sopar i un d'ells és minusvàlid i diu, ai, és el que hi ha. Pues haver tocat a la policia perquè estem en la segona línia. No estem per llevar places de les que es queden generals, perquè cada vegada tenim una població més envellida i la lleves i potser demà la tens que ficar. Estem en la segona línia. Estic esperant que acabi el mes d'abril perquè me diguen la relació de multes, que s'estan ficant multes en zones blaves, dalt la vorera aparcats, passos de vianants, zones grogues, estem ficant multes. I tant per correu als policies per a recordar-nos en funció, per a fan, però quan tenim agents nous i per dir-nos les zones conflictives, se'ls fa per correu relació i inclús despenjar el telèfon, que igual que el despenja jo, esta matí sense anar més, m'han ficat una multa perquè ha aparcat damunt de la vorera. Doncs per això t'han ficat una multa, perquè s'ha aparcat damunt de la vorera. Vull dir, al final tenim que prendre consciència. Això és com tot, de prendre consciència de que si nosaltres estàvem en una situació de tindre que passar per ahí o de tindre aquesta necessitat, quins impediments n'hi ha, perquè a vegades fins que no ho patim no ens donem compte. Igual que parar enmig del carrer, per parar en una botiga, vull dir això, alcaldessa sempre vas de pressa, jo dic, jo avui no tinc pressa, el que tens és molt poca vergonya de fer parar el cotxe al mig del carrer per entrar a una botiga, és un minut, jo dic, com si foren dos. Vull dir, no és precís, és caminar. Vull dir, és que me va passar això a mi fa 2 setmanes i li vaig dir la poca vergonya que tenia. Jo dic, jo avui no tinc pressa, mira el que te dic. Sempre vaig corregues, però avui no tinc pressa. Però el que tens no té nom. I perquè mira... El que jo estava dient del Paso Zebra és que si tu vols passar per on toca... A vegades no pots. No pots. I això requereix una multa. I en això està la instrucció de la policia. No, però és que si quedes a la policia i te veuen que eres tu, que quedes a la policia, el fill de puta eres tu. Damunt. Per favor, controlem el llenguatge. No, el llenguatge és que és així, és que damunt te'l diuen així. No és que m'ho invente, que te'l diuen. I això no és. Si tu no tens que aparcar ahir, perquè per ahir tenen que passar persones, no aparques. Busca aparcament. Estem d'acord. I s'està incentivant el tema de la sensibilització i les multes, perquè la gent ja sap les coses com s'han de fer i com no. Estem en ello. Està clar. Alguna consideració més? No, avui no. Gràcies, Juan. Té la paraula el Partit Popular. Lídia? Nosaltres una vegada més volem dir que per favor que se mos avise en més temps dels actes i de les coses que n'hi ha, perquè avui a migdia per demà de matí no ens podem organitzar, ens hauria agradat a més persones poder anar i no hem pogut anar, i així anar com al col·le a 3 coses, al parc. La setmana passada. Si mos cita a les 3, passarem a les 9 del matí. Va ser un acte informal per no demorar-ho més. Sí, però a veure, està molt bé que se mos informarà. Mos hem queixat durant aquests 3 anys diverses vegades de que, per favor, que se mos avise, perquè això va tot organitzat. Això no és que vostès queden avui per demà a les 3. Va ser pensat i fet, perquè un acte que si l'haverem organitzat més compte que l'haverem reemplaçat un poc més s'havia organitzat això. Per això ho ficarem i acudirem representant de... Tornem a dir que per favor que se mos avisen de tots els actes en un poc més de temps i que se mos avisen de tots. Després, un prec és que per favor que se mantinguen també tots els altres parcs de Corbera. El parc de Polígon està prou deteriorat, que es canvien les peces que fan falta i que es cuiden més perquè
n'hi ha pocs puestos on anar i ara ja es comença a fer bon horatge, els xiquets ja van més al parc i que es canvien algunes parts d'aquest parc que estan molt estropeades. Igual que... Jo crec que fa un mes se va revisar els parcs i s'han fet unes pegolls de cautxo que n'hi havia forats, s'ha canviat el columpi del parc Rosa dels Vents, ara no sé si ja han arribat un forat que també n'hi ha en la zona de Calistella, junt al parc nou. N'hi ha més calor. Però això ja s'ha canviat. Això, pues malament i de veritat que la carrotxiga i la crema va veure carrotxiga. Pues ho tornarem a revisar perquè se va canviar el columpi balancí i se van reposar els escalons del tobogan gran, a banda d'arreglar zones de cautxo, tant ahir com en altres. Vale. Però l'escaló que bascula i els xiquets. Pues ho revisarem. Que n'és un poc més de manteniment i ja que estàvem parlant tant des de lo de les càmeres que es fiquen en tots els parcs perquè puguin durar un poc més, les inversions que es cuiden més. Sí, la llista la tenim llarga, Sí, perquè... hem començat per el parc Rosa dels Vents ja pràcticament per tot l'entorn del polígon està, ara estem tramitant les de dalt, a banda de les entrades del poble per seguretat de trànsit i se'n tenim pendent, però bueno, està en ello. I estan dient que els passos de peatons han pintat ara els neoteja, Sí, però com el blanc no l'han pintat, està prou deteriorat la pintura de baix, doncs en quasi tots no s'ha pres. vale, revisarem. Perquè Isa... Ho veues? Sí. Sí, no, n'hi ha diverses fotos, Sí. després se ho ensenye. Però al no pintar-lo de baix, Vale, és el blanc que està molt desfet, entonces, clar, està molt bé la idea, Vale. però realment no es veu, perquè jo l'altre dia jo dic, això què és? I vaig ficar la llinterna del mòbil per veure-ho. És tota la campanya de sensibilització que han fet de la campanya de l'autisme, revisarem perquè en alguns sí que Sí, perquè s'aprecia més. Vale. Revisarem alguns si s'han quedat així no dubtosos. Alguna consideració més? No, nosaltres ja està, gràcies. Doncs quan són les 8:13 donem per finalitzat este ple ordinari del mes d'abril. Moltes gràcies a totes i tots. Bona nit, senyor professor. Jo tinc una pregunta. Bona nit, Paco. A raíz de lo que parlava del punt 8 de